de Nadal. I m'agradaria també dir-vos dues coses dels dies que hem d'anar a actuar. Dia 18 tocarem en el centre de dia, aquest dia tocaran els alumnes d'orquestra, els que estan aquí a l'escenari. Dia 19 en el Firó tocarem els professors de l'escola de música conjuntament amb la banda. I dia 24, per acabar, tocarem la missa de matines als alumnes d'orquestra i també els de coral. Després, bueno, us volia contar que aquest trimestre, a part de preparar tot el repertori de Nadal, també hem participat a la gravació del CD de Sant Antoni. Aquest CD han participat més agrupacions, hi havia la banda, hi havia també la coral, la rebel·la, i bueno, per nosaltres volen donar les gràcies perquè ens han convidat, també perquè ens hem encarregat un poquet de dur el tema, sobretot en Robin, i dir-vos que això és un poc el propòsit de l'escola de música, participar en activitats del poble, amb altres agrupacions d'aquí o de fora també. Després, dic-vos que també el que concert el gravaran, els que vulgui encarregar de DVD el pot comanar de fora de l'oficina. I per acabar, donar les gràcies a un parell de persones que s'involucren sempre en l'escola i també en aquest concert, per començar a enviar Capó i la Maria per les gravacions. Després també en Jaume i la sala del teatre, en Joan Gomila i en Pep Pérez, que tenim allà dalt en els llums. I també donar les gràcies a una professora que aquesta setmana acaba les classes a l'escola, se n'ha d'anar, per un bon motiu, però, que és Nadia, la professora de violí. Ha estat un any i mig, poc temps, però segur que deixarà bons records. I també donar la benvinguda a la professora nova, a saxofon, na Marina, i a na Marga, que la tenim a baix, en els llenguatges. Res més, us deixen na Maria, gràcies per venir, i ens veiem a la pròxima. Hola, bones tardes, què tal? Bé, Ari, m'agrada que duguis el lat en el món perquè així el mestre té una feina i els pares corredant per un munt per avall. Bé, començam un altre any, som aquí, tots a la regidora de Cultura, molt contenta de poder ser-ho i poder seguir fent feina per aquesta escola de música. Donar-vos les gràcies a tots els pares i mares, padrins i padrines per la marató que feis darrere els vostres fills, però sobretot donar les gràcies a aquests nins que ja duen de les quatre aquí asseguts i el que els hi queda. Seguirem fent feina perquè tots pugueu disfrutar amb la música i les Nadales i Sant Antoni i tot el que preparam amb ells. Dir-vos que el concert que fem avui, els dos concerts, més els de la coral i els de la banda, és un concert solidari, que diguin sortopers que s'arrepleguin, s'adonaran en els refugiats, que ho necessiten més que nosaltres. I des de l'Ajuntament, dono vos les gràcies, que vos seguren bones festes de Nadal, i ara vos deixaré en la primera balada de Sol Cervera, en Natalia Troia. Hola, buenas tardes a todos. Bueno, la verdad es que es un placer ver el teatro tan lleno y es sobre todo un placer ver este teatro y este escenario lleno de jóvenes serverins y serverinas que participan de la música. Y bueno, quería aprovechar este concierto que hoy nos presenta la banda de música para hacer un parell de agraïments ben merescuts. Primer de tot en el Joan Palem i en el Robin Alba per l'excel·lent feina que fan al capdavant de l'escola de música i per la gran dinamització que duis a terme. En lots, moltes de gràcies. Tenim una de les millors escoles de la comarca i en part gràcies a ells i a tots els professors de l'escola de música que són el motor viu d'aquesta escola. Moltes gràcies. També crec que és just recalcar la feina que fa la regidora de Cultura, Maria Negas. Fa 4 anys que va agafar la regidoria de Cultura i des del primer moment va apostar fort per aquesta escola de música. La seva lluita ha fet possible que aquesta escola avui tingui un puesto fixo, sense anar d'una banda a l'altra, unes instal·lacions que dia a dia s'estan adaptant i s'estan reparant. Volem fer feina, volem que aquesta escola cresqui, i com deia en Joan, és molt important que les portes de l'escola estiguin obertes per tot. I bé, finalment vull aprofitar aquest concert, com no ha de ser d'una altra forma, per felicitar-vos a tots, donar-vos els molts d'anys. Jo he vist la primera part del concert, m'ha encantat, m'ha emocionat i no he tingut ningú nen aquí encima. M'imagino que veure-lo sent papà, mamà i abuelo deu ser algo excepcional. Per motius d'agenda m'he de marxar
al Fironet de Calamillor. Os invito a todos a participar después de este concierto, que estamos en la avenida Joan Cervera Cans. Y lo dicho, que tengamos un estupendo feliz año 2016, molt d'anys, que disfrutéis las fiestas en familia y salud para todos. Nos vemos.